Festa de Pasqua, festa de caramelles, que al Baix Berguedà s'han viscut amb moltes ganes. L'any passat, per Pasqua de 2020, estàvem tots confinats i no va ser possible fer caramelles. Per això es van inventar les caramelles des del balcó. I la Polifònica, per la seva part, va gravar Les caramelles confinades, un vals de Ramon Noguera titulat Per una Pasqua millor, el vídeo del qual, per cert, ha rebut un dels premis Josep Anselm Clavé del Cant Coral a Catalunya. Per Pasqua d'enguany s'ha pogut sortir a cantar, el bon temps ha acompanyat i tothom tenia molta il·lusió de tornar a fer les tradicionals caramelles. Això sí, respectant totes les mesures actuals. Mascaretes, distància, aforament limitat en un espai perimetrat. Per això, la Polifònica ja les havia titulat Les caramelles amb mesures. El divendres abans de Setmana Santa, com cada any, van sortir els cantaires més petitons, els de la llar d'infants L'Estel, ajudats pels caramellaires de l'escola Alfred Mata. La jornada de caramelles va començar diumenge a les 11 a Viladomiu Nou, on el grup de caramellaires de Viladomiu va iniciar les cantades format per bona part de la Coral B9, músics de diverses formacions i altres cantaires. El mateix diumenge, a 1:15, es va fer la trobada de caramellaires davant l'Ajuntament de Gironella. Ja tothom troba normal que es faci amb menys assistents, les cadires ben separades i tothom amb mascareta. A la plaça de la Vila hi van cantar la coral infantil i juvenil de les veus de Gironella i a continuació els cantaires de Viladomiu Nou. Dilluns de Pasqua, a la plaça de Casserres, va ser el moment de la coral Sant Bartomeu. Hi va haver tot un seguit d'actuacions seguides atentament pels casserrencs on van actuar la coral infantil, la coral jove, la coral gran, el ball de cascabells i el ball de bastons. Com cada any, em quedarem això per sempre, a la vora de la primavera. I és que per mi les caramelles són simultàniament a Porreig, la Polifònica va oferir al poble una cantada amb tres peces, dues sardanes i un vals.
a la plaça Nova davant de la sala. L'esdeveniment va ser molt rellevant per a Televisió de Porreig, ja que va ser l'ocasió d'estrenar un nou sistema de connexió sense fil que ens va facilitar per primera vegada retransmetre les caramelles en directe. Aquest nou aparell, l'adquisició del qual s'ha d'agrair a l'Ajuntament de Porreig, permet enllaçar una càmera amb l'ordinador d'edició fins a una distància de 120 metres si no hi ha obstacles, amb la qual cosa Televisió de Porreig espera poder retransmetre els principals esdeveniments de cultura popular que en el futur s'esdevinguin a la plaça Nova, a la plaça de la Creu o davant del Cafè Nou, com el Carnestoltes, la Corrida o la Trobada de Gegants. Per cert, la Polifònica, com sempre, va enlluernar amb les seves cantades i va aplegar un nombrós públic a les escales de la plaça. En acabar, el presentador, Àngel Serra, va poder entrevistar diversos protagonistes de les caramelles del passat, com el mossèn Solà, que es va oferir a recordar els inicis de la coral infantil Cors Alegres. Llavors, esclar, vam dir, home, la Setmana Santa, que no hi hagi ningú que canti, això serà un funeral com la Setmana Santa. I llavors el que vam fer, ell em va dir, vés pels col·legis i vés si trobes canalla per poder cantar allà a l'església. Les monges tenien una mica de coro allà, però ja s'estava acabant allò. I llavors vam anar pels col·legis i llavors vam fer com una espècie de coro per poder cantar allà a l'església. Sí, sí. Només la Setmana Santa i alguna altra festa que d'això. I llavors el Ferran de l'Estany, del Cel Sigui, ens va veure per allà i d'això es diu, home, per què no canteu caramelles algun any que d'això, o l'any que ve canteu caramelles, o nosaltres cantem aquí a l'església i prou. Llavors vam anar engrescant i llavors vam fer les caramelles, i llavors ens vam apuntar amb el Secretariat de Corals Infantils de Catalunya i vam anar marxant així. Però la idea va ser cantar a l'església, no fer cap coral ni res.